I arriba l'any 40, després de la Guerra Civil, i les autoritats, diguem-ne, franquistes se troben en un problema. Quin és el problema? El problema és que van els falleros i diuen, és que volen posar senyeres. Bueno, pues bé, vale, que se posen senyeres, però que se posen senyeres i banderes espanyoles. I què passa? Pues que se posen les senyeres i se posen tantíssimes senyeres que les autoritats franquistes manen llevar-les. La història serveix per analitzar les societats, per analitzar el passat. I gràcies a l'anàlisi del passat podem analitzar el present. La història ens serveix fonamentalment per a crear ciutadans crítics i per a crear ciutadans democràtics, que és una cosa que fa molta falta. Quan més història tinguem, tindrem menys totalitarisme i tindrem també menys populisme, tindrem també menys extremisme. Bona vespre, Lola. Bona vespre, amic. Lola, és com te coneixem més amigablement. Tu has sigut un personatge important en l'època del Renaixement valencianista, sobretot en les últimes dècades. Has sigut una part important dins del moviment social, del moviment cultural i també, com no, del moviment polític. Eres filla d'un militar republicà, García Benedito, que va ser mando i tingué responsabilitats en la Guerra Civil. L'ambient que respiraven a casa era un ambient prou cultural, tingueres una infància i una joventut rodejada d'intel·lectuals i potser per això decidiràs treure't una carrera, feres mestra i en acabant, com a dona pionera que eres, te tragueres pedagogia i en això és en el que treballaràs durant molts anys, fins fa poc, en l'Institut García Broc. Vaig a puntualitzar-te algunes coses. Mon pare no era militar. Mon pare volia estudiar medicina i ja havies començat a estudiar medicina. Quan el cridaren a files i acabar les files esclata la guerra. I entonces el republicanisme no tenia tant de persona preparada per a una guerra com aquella improvisada, encara que ja se sabia que s'estava gestant des d'uns anys abans. El que varen fer és cridar a les persones que tenien certa cultura i les varen donar mando. Realment, ell no era militar. El que passa és que, a lo llarg de tota la guerra, com a militar i acabar com comandant d'estat major. I en quant a la meva carrera, també tinc que puntualitzar-te un poquet. Sempre se diu que jo també soc pedagoga. No, jo soc mestra i vaig començar pedagogia. Però en aquest temps me vas presentar a unes oposicions, les vas guanyar i mon pare volia que estudiara farmàcia. No n'hi havia farmàcia en València, tenia que anar-me'n a Granà i no li feia gràcia que me n'anara a Granà. Així que totes les coses han anat eixint, jo crec que espontàniament, perquè tampoc se buscava. En casa se dia que mestres no, ni ma germana ni jo som mestres les dos, perquè se passava més fam que un mestre escola. O sigui que no era la carrera que mon pare haguera buscat per a mi. Però bueno, si després tens curiositat, t'explico com va eixir l'assumpte de la carrera de magisteri. Bueno, no és casualitat que estiguem així.
Així en Sant Miquel dels Reis és on empresonaren a ton pare per néixer al bando republicà quan s'acaba la guerra. En el moment en què es comença la guerra, jo no havia nascut. Jo vaig néixer un 12 de juliol del 38, precisament el moment en què el general Varela estava bombardejant València. En ese moment se m'ocorria a mi arribar al món. Ma mare m'agarrà i me portà al refugio d'on està ara el monument als Maulets. Tenia un any quan a mon pare el ficaren en la càrcel. I tampoc entrà directament en Sant Miquel i els Reis. Va ser una altra casualitat. Ell va pensar, ja s'havien preparat barcos per fugir, molts companys de mon pare ja s'havien anat, Carrillo havia desaparegut, Dolores Ibarburri havia desaparegut, i així s'anaven anant. I mon pare s'empenyà en que tenia que preocupar-se dels seus soldats i s'enterà que s'havien anat a Alacant. Així que ell se n'anà a Alacant. Encara anava en el seu uniforme i es començà a parlar en els que estaven allí ja del partit del moviment ja nacional i volia que tots estigueren fora de perill. Entonces va ser detingut en aquell moment quan ell se declarà comandant d'Estat Major i el portaren al camp dels Armelers. Era el lloc més dur de tota la guerra. Era un camp enorme, era primavera, feia un fred increïble i la gent que ficaren allí, que tenia 8 hectàrees, allí n'hi havia 40.000 persones col·locades. Allò va ser horrorós. La gent es moria perquè se menjaren hasta les armeles verdes i arrencaven part de les raïs dels armelers per poder mantenir-se. Moriren moltíssimes. Algú manejava un poquet les coses per mon pare, perquè en algun moment els havia fet favors quan era comandant, i el passaren a Alacant. I d'Alacant ja el portaren a Sant Miguel. Les circumstàncies dins de la teva família canviarien prou, perquè clar, ton pare, conforme estava tancat i tot, la vida familiar seria un poquit dura. Sí, el que passa és que jo mai diré, perquè no seria de veres, que tingui una infància trista. No, se procurà en casa que no se donaren compte de lo que estava passant. Però la veritat és que no havia complit jo encara l'any i a mon pare l'empresonaren sense tornar a casa. Des d'Alacant no tornar ja a casa. Per tant, estigui fins pràcticament els 4 anys sense saber de mon pare res, que no me contara ma mare contínuament tots els dies, me contava el papà, ha fet això. Ell m'escrivia cuentos, me'ls enviava, alguns es conserve, i me servia per a que ma mare tinguera la possibilitat d'anar mantenint la sensació del pare, que era tan ausent que jo no sabia el que era un pare. Inclús ma mare va perdre la planta baixa en la que vivíem i tingué que anar-se'n a viure en els seus sogres, perquè en aquell moment desaparegué tot. No varen empresonar només a mon pare. El seu germà, que és el que sí que estigué en un camp de concentració, era capità instructor d'aviació. Quan acabà la guerra, es cridaren a Capitania General, els 2 germans, i les digueren que un grado més, però se tenien que passar a l'exèrcit de Franco. Ni uno ni l'altre volgueren, se quedaren com estaven. I entonces els 2, uno anà al camp de concentració, estigué 9 anys, i l'altre, mon pare, estigué condenat a 6 anys i un dia a que fora presó major, però després no va fer més que 4. I sí, quan arriba el moment en què apareix mon pare en el meu sentiment de família, quan apareix mon pare, és quan vinc a Sant Miquel i els Reis i me trobo en un espai enorme, ple de gent, que això apareix en la novel·leta, que un personatge, jo crec que se li va tirar tantes maldicions que al final tingué una mort horrorosa, li diuen zapatones. Era un home que disfrutava traguent una manguera o poals d'aigua i banyant a la gent que estava en la cua esperant a veure els familiars. Aquella volta jo complia 4 anys i me deixaren passar perquè ma mare vingué a carregar, no sé la pobra d'on trauria els diners,
carregar de fruta per a regalar als que estaven controlant les entrades perquè me deixaren passar a mi perquè les xiques xicotes no entraven. I ahir vas descobrir per primera volta mon pare. A través d'una tela metàl·lica que n'hi havia, mon pare m'agarrava els ditets. Ja no tornia a veure-lo hasta un any i pico llarg, quan un dia tocaren a la porta de casa dels meus abuelos, preguntaren la señorita Lolín García, i que eren corregents, però ma mare ja ho sabia, i era un senyor que venia d'almacens alemans en un oso aixina de gran, i me ho portava a mon pare perquè acabava d'eixir de la presó. I la seva targeta de visita, de tornar a casa, va ser el primer xoguet important que jo tingui. Sobre l'educació d'aquell moment, o millor, sobre la formació que tingueres en escola en aquella època, era una educació dogmàtica o te deixaven, vos detinaven lliure pensament, que s'estila tant ara? Mira, com sempre, com entonces i com ara. També recorde que n'hi havia, enfront d'on jo vivia, en el carrer de Matías Perelló, n'hi havia un senyor que era mestre, no podia exercir, però ell dia que replegava els xiquets del barri i se li donava algo al dia, un ou, 2 crilles, una taronja, pobre home, si algú podia li donava una peseta, i mos tenia allí, li dien la ruta. I l'home tocava en les portes, la ruta, i baixaven els xiquets. És la primera escola que jo recorde. N'hi havia un banc on se sentaven els majors i en terra se sentaven els xicotets. Però ma mare volia que estiguera en l'escola, no volia que vera com tenia ella que guanyar-se la vida venent peix, venent fruta, perquè havíem perdut tot el que teníem en casa. La segona volta ja va ser en un mestre que el recordaré tota la vida, don Enrique Vázquez, del Col·legi Vázquez del carrer de Cádiz, i és quan te dic que com entonces i com ara. Els llibres eren pregunta-resposta, pregunta-resposta. No n'hi havia possibilitat de res. O sigui que te preguntaven qui era Aníbal, resposta, qui era Aníbal, 2 línies. Però si tu tenies la sort de tropeçar en un professor que amava l'ensenyança, tenies possibilitat també de moltes coses. Meus pares tenien amistat en aquest professor i ell ens explicava coses que no estaven en els llibres. I tenia que anar en molt de cuidado perquè era molt perillós dir qualsevol cosa que ningú diguera i ser roig. Era un problema enorme, te senyalaven per el camí, te dient i ser roig i moltes voltes no se tornava a saber on estava aquella persona. Per tant, va ser una vida que jo no sabia si estava passant algo roïn, però molt bo no tenia que ser perquè sempre estava ma mare plorant i sempre estava queixant-se de que tenia aquella roba de soldats i en fi. Després sí, després arriba un moment, de totes les maneres aquella ensenyança no era roïn. Era una enciclopèdia, un llibre, no com ara que els xiquets porten un camió de llibres no sé per què, i en aquest llibre que era Dalmau Carles Pla te donaven geografia, història sagrada, llengua, de tot. I damunt el professor intentava explicar-nos també alguna parauleta de francès. Sí, estava molt dirigit, però jo no me donava compte, encara ningú m'havia dit les coses no són així. Després ja va ser una altra cosa. D'allí mon pare ja estava en casa, volia portar-nos a una escola, després li pregunté un dia, si tu eres republicà i eres d'esta manera, per què mos eduques en una escola catòlica, de monges? I mon pare em digué, el que siga republicà no vol dir que no siga creient, però tu ja has vist en casa conversacions amb els amics, amb nosaltres, i tens una opinió, jo vull que sàpies una altra, i després ja trauràs conclusions. I me portà a Loreto. La curiositat, jo és que ha sigut molt espontània sempre i per això ha clavat moltes voltes la pata. La directora va parlar amb mon pare, era una monja renegrida, xicoteta, i després me va fer passar a mi, jo tenia 8 anys. Y lo primero que me diu es, ¿qué es su padre, señorita? Y yo le digo, mi padre es rojo. Pues ya no entré, naturalmente. Ya le digueren que pintaba yo allí. Y entonces anía a Escolapies. I en Escolapies sí que estava tot molt manipulat.
tan manipulat que jo arribia un dia a casa amb mon pare i li digué, papà, en Catalunya el tambor del Bruc, en Aragó, en València no n'hi havia ningú. I mon pare me digué, València, ja tindria jo 12 anys o així, va ser l'última capital de la República, perquè en València està sempre baix el control, de veres era baix el control, perquè cada volta que venia Franco detenien a tots els amics de mon pare i a mon pare, no sabien ni on es portaven, i després quan els pareixia els soltaven. Y entonces me comencé a donar compte que tot el que ens ensenyaven en l'escola, lo de les 4 barres sobre l'escut dorat del senyor Vellut, tot això mos lo explicaven en escolàpies. I també vas tindre algo paregut. Arribíem a casa un dia i li digui, la professora de política, no me'n recordo com li dien allò, nos ha hecho margaritas a todos. Y mon pare diu, ¿y qué es margaritas? Para defender a la patria. Nos ha dit que per a defender a la patria. I mon pare digui, di-li a la teua professora que anirà ton pare a parlar en ella. La meva segona explicació. M'ha dit mon pare que no sóc margarita. Per què? Perquè mon pare és roig. Segona volta, segona escola. La veritat és que me tingué que examinar lliure d'ingrés i primer, perquè tampoc tenia el nivell a partir del moment en què estaven molt perseguits. Eren molt, no sé, la sensació que t'anaves donant compte és que molta gent te mirava mal, senzillament, i després vas descobrir que molta gent que me mirava mal havia sabut ajudar, en la novel·la també se conta alguna persona, per mon pare quan havia tingut necessitats importants. Però bueno, és el que n'hi havia en aquell temps, tampoc se donen en compte, n'hi havia molta misèria i molta fam. Jo no vaig passar fam. Possiblement, no, ni me faltaven els reixos, encara que fora algo, un regal de algo. Ma mare se preocupava que no faltara res, però n'hi havia moltíssima necessitat i molta separació entre no classes socials, perquè allò va ser una classe social que va néixer a continuació de la guerra. Els extraperlistes, per exemple, era gent poderosa i rica, que normalment venia de lo més baix de la societat, i la majoria d'ells havien sigut tots de republicans. Havien sigut d'esquerres, se donaren pressa en apuntar-se a la falange. Com ara. Després els de la falange s'apuntaren a l'ERMA, després els de l'ERMA s'apuntaren a tal, i tornem a lo mateix. En escolàpies i en les escoles estudieres estudiares algo en valencià o de valencià? Mira, la primera volta que m'expulsaren d'alguna escola va ser en escolàpies. Ma abuela, la iaia, perquè estava ma abuela, que era d'origen aragonès, i la iaia, que era de l'Horta de València. Era molt refranera, sempre estava dient refrans, i jo també, encara continuo fent-lo. I jo vaig dir un refran, i vaig cantar una cançoneta, i m'enviaren a casa, i van fer anar a mon pare. I li digueren a mon pare que jo havia parlat en valencià. I mon pare li digué, és que en casa sa iaia i sa mare parlen valencià. Ell era aragonès i intentava, però no parlava valencià. Pues no, vamos, torné a l'escola, però en una bronca tamanya, perquè no tornara a parlar d'aquesta manera. Però bueno, en casa se parlava valencià. I en el barri, tot el barri de Russafa parlava valencià. O sigui que no, tampoc tenien massa problemes. No pensàvem en aquestes coses. La fam te distraïa de les faltes de moltes coses, els pares ausents, les mares treballadores com podien. Tot això te sent anar a replegar trossets de carbó en l'estació per a poder encendre algo en casa, que feia moltíssim fred. A mi el fred és el que més me recorda aquell temps. Mai se me calfaren els peus, tenia un fred impressionant. L'oscuritat de les cases, perquè no n'hi havia llum elèctrica, hi havia un carburero pensat que tenia una olor horrorosa. I tot això no te deixava pensar en unes altres coses, a banda de que estaven molt prohibides. Però bueno, d'alguna manera anàvem entrant en això. No se parlava molt, però el primer 9 d'octubre que anien mon pare va ser un 9 d'octubre que després uns anys a continuació eren igual, exactament igual. I curiosament, hi eren els falangistes, portant el penó de la conquista. Claro, el penó de la conquista era el símbol important. La senyera no, la senyera havia estat castigada,
teníem en casa un llibre que se deia Espanya en flames, i estava allí la senyora, la Icurriña i algunes més, estaven allí castigades, eren les banderes dels vençuts, no estaven considerades ni tan sols com la del Regne de València o la de la comunitat, entonces no era comunitat valenciana, era regió valenciana. Però mon pare me portava aquell dia, ma germana ja tenia 3 o 4 anyets i la portava al coll, i baixaren la senyora, darrere de tot, i davant anaven els falangistes en la mà en alt, portant el penó i l'espasa del rei en Jaume, que és la del marquès de Brandenburgo, però bueno, com la del rei en Jaume. I darrere la senyera que anava no era la senyera de l'Ajuntament, que estava amagada en un arcó, era la senyera de l'Horrat Penat. I anava a l'Horrat Penat, allí ficava una corona de lloret, i dia uns parlaments i se tornava tot el món a casa. Anaven per la cera, ni tan sols separava els 4 automòbils que n'hi havia entonces, que eren molt poquets. Quan la plaça de l'Ajuntament entonces tenia la torta de Görlitz, que era una preciositat de plaça, però encara estaven totes les ferides de les pedres de l'Ajuntament, de les bombes que havien caigut en lo que era l'Ajuntament d'entonces, que encara no tenia la balcona. N'hi ha una foto que va fer ton pare, que va aparèixer en la correspondència de València, que va ser la famosa foto que està la senyera valenciana desplegada en Eivissa, en el castell d'Eivissa, que representava quan els republicans reconquistaren Eivissa. I aquesta foto, segons res en el diari, és del Partit Valencianista d'Esquerres. És on estava mon pare, estava allí. I aquesta foto, com moltes més, que se varen fer en aquell moment, és perquè ell era, en aquest moment, a més de que portava entonces capità encara, era reporter de guerra. Entonces ell les enviava a la correspondència o al seu partit. N'hi havia moltes. Hi havia el moment en què els 3 alcaldes d'Alacant, Castelló i València eixien en la senyera de l'Ajuntament. Totes aquestes, pràcticament totes, s'han perdut. Possiblement en la hemeroteca queda alguna. Molt bé. Bueno, doncs ara m'agradaria canviar un poquet de tema. Per molta gent és algo incrèdul, algo que no mos ha venut així, el pertenèixer a una família republicana i tindre aquest sentiment tan valencianista. No sé, en aquella època era un sentiment que teníeu vosaltres molt arreglat en casa, però no sé si ho compartiu amb més gent, si n'hi hauria, o éreu com si fos una cosa rara dins de... En la meva família no era rara. Encara que Russafa sempre ha sigut un... Més que Russafa, Vera. De l'horta de Vera era tota la família de ma mare. I les deien els morenos, quasi tan morenos com tu, era mi abuelo. Què passava? Que ells eren moriscos. Treballaven molt bé, l'alqueria de Sánchez és on ara està la Politècnica. Eixa era la terra dels meus avantpassats. I en casa n'hi havia molt d'orgull de poble, molt d'orgull hortelà. El ser llauraor de Vera era algo fora de sèrie. I n'hi havia tradicions que se conservaven, i el dia de la Mare de Déu de la Virgen de la Cabeza se feia una festa, el dia de Sant Isidre Llauraor se feia una festa, i n'hi havia un sentiment valencianista a València millor. Després es començà, ja sentia jo casa, perquè en casa se reunia gent republicana de nivell intel·lectual alt i se parlaven coses. Jo sempre no estava allí, però moltes voltes sí. I entonces se sentia parlar de que gràcies al moviment de l'agricultura valenciana, les taronges, estaven alçant Espanya, estaven alçant els altos fornos bascos, a costa després dels nostres, i tot això d'alguna manera te donava un sentiment d'orgull valencià dies. I després les tradicions se treballaven i mira, i una altra cosa curiosa, i un dia vaig a comprar-me un diccionari valencià i me n'aní a la llibreria Rigal i en un senyor, aquell senyor, l'amo de la llibreria, era el padrí de ma germana, però no sé per què ell sempre pensava que era jo, que era padrí meu. I arribé allí i li dic, padrino, yo lo que quería era un diccionario en valenciano
y algún libro en valenciano. ¿Cómo me alegro? La meua filloleta, dia paraules en valencià i en castellà. Passa que te vaig a presentar a uns amics. Me fica a la part de darrere de la llibreria, ja que no saps a qui vas conèixer. A Sánchez Warner i companyia. Me'l presentà com un equipo d'intel·lectuals que seria l'Estel i que s'alegrava moltíssim de que jo tinguera aquest interès. Me regalà un llibre que seria L'Estel a l'aigua, perquè era el moment en què l'Estel estava caiguent. Curiosament, aquella gent jo la tenia per gent de dretes. El senyor aquell era de la llutera espanyola i no se podia treballar així si no eres adepte al règim. I quan tornia a casa i l'expliqué a mon pare m'explica la realitat. Entonces Sánchez Warner no era catalanista. Havia escrit un llibre dient que qui renega de sa llengua és com qui renega de sa mare. Després, quan va tindre el premi que li donaren les lletres catalanes, és quan se canvia. Però mira quina casualitat. Una altra casualitat. Una altra més. Molt bé. Què vols que te diga? Bueno, és que resulta, pues, la veritat és que resulta increïble pues, això, pues, el veure que la gent, pues, encara que siga republicana o sí, és que no siga... tenia que veure. El republicanisme era més defensor de lo valencià que la dreta. És que la dreta no estava defendent el valencià, eren contraris. No se penjava una senyera en els balcons ni se penjava res. Al final, quan ja alguna falla s'atrevia, penjaven una tira llarga de 4 barres, per això alguna foto diu, mira com eren... No, és que era el més barat, era un tros de tela. Però el republicanisme defenia el valencianisme i la prova és que n'hi havia un partit que era valencianista i era republicà. I la prova és que la gent que anava a la guerra anava baix la bandera que era la senyera. O sigui, és que jo no sé d'on han tret que la dreta era que la senyera porta el blau d'una camisa dels falangistes. Si és xorràs, la gent a on les ha tret? No tenia que veure. La gent anava a la guerra baix la seva bandera. Mon pare va va jurar la bandera republicana perquè li toca fer la mili en temps de la república i la seva bandera de la seva ciutat era la senyera. Que si se veuen les fotos, unes porten la corona, però la majoria només porten el blau. La ciutat? Has dit la ciutat, la bandera de la ciutat a soles? Anem a veure. No se discutia, se sabia. Tot el món sabia que la senyera era la senyal real. Tot el món sabia que la senyera havia anat a Madrid i el rei l'havia rebut com part de lo que ell era. A més, crec recordar que va ser en l'any 9, va haver un moviment regionalista gran i se va fer unes grans festes en València, precisament. La senyera sempre estava present perquè tot el món sabia que la senyera representava al regne, a l'antic regne valencià. És bandera de la ciutat i regne. O sigui que és de les dues coses. La distorsió que el pancatalanisme ha fet entre el penó de la conquista i la bandera de la ciutat és una barbaritat com la copa d'un pi que poquet que sàpia la gent sap que són bobaes o com sempre ells s'agranen per casa. Estava claríssim, ningú discutia que la senyera era la senyera de la regió valenciana o de l'antic regne de València. Per això t'ha dit de la ciutat i regne, sempre, juntes, mai separats, fins a quan els bàrbars del nord estan atacant de la manera que ataquen. Una cosa, tu has dit que havies conegut a Sánchez Warner, bueno, que conegueres en aquell moment. A què creus que pot haver sigut degut el que menysprearen els nostres símbols i que aquesta esquerra que va néixer, conforme tu has dit molt bé, a l'ombra de la dictadura, rebutjara totalment els nostres signes i en canvi el que és la dreta, que era la que ens havia agarrat la senyera i ens l'havia castigat i tot, és la que finalment se fa un poc com si fos l'ama dels signes nostres identitaris. Fa uns dies he llegit un article d'Agustín Galvis en el que explica per què el nom de català era un insult. I me va fer molta gràcia perquè ma iaia Maria, la de l'Horta, quan jo era un poquet desobedient, de xicoteta i de major més,
i volia que li tallara les ungles i a mi no m'agradava. I me dia, vine així catalana dels dimonis. Jo no sabia per què ma iaia me dia catalana dels dimonis, ni si allò era un insult o què. Molts anys després, jo dic, ja sé per què ma iaia me dia. Bueno, en ese artícul de Galvís explica perfectament per què se considerava els catalans com gent ambiciosa, lladrona, maleducada, vengativa, no ho dic jo, ho diu Galvís. I se basa en molts escrits i molts documents que realment ho dicen claríssim. Efectivament, inclús els que considerem, després han sigut els grans enemics de tot lo valencià, Sanchis Guarner, per què ocorrís? Pues perquè Sanchis Guarner, els valencians tenien tant de tot que no li feien cas a ningú. I Sanchis Guarner era un pobre professor i necessitava ajuda. I en un moment determinat el compren. Com el compren? Donant-li el Premi de les Lletres Catalanes, que en aquell moment era més millor de pessetes que éramos diners, molts diners. Per tant, ja no li importa ser la catifa de l'amo. I damunt està aquest moviment que n'hi ha alrededor de tots aquells que consideren que són més intel·lectuals, en la universitat poden fer determinades coses, i la Renaixença. La Renaixença és una de les grans culpables. Possiblement m'estic ficant en jardins que no corresponen a aquesta entrevista, però ja València havia tingut la seva Renaixença. I copiaeta de la Renaixença valenciana la copiaren els catalans. I ja entonces apareix Pla de la Riba, la Gran Catalunya, n'hi ha que fer gran açò, com en Amèrica, lo primero. Però bueno, també després, un partit en el que jo estava, també diem València lo primer, perquè naturalment això és nacionalisme. I tota aquesta gent que entra en la universitat i que les pareix que n'hi ha una cultura diferent en la Renaixença catalana i el que els catalans sempre han sigut molt listos, sempre han estat al costat dels que guanyaven. En 1707, els que estaven en el que va perdre, després resulta que era al revés. En el final de la Guerra Civil, quan acabà tot allò, li digueren a Franco, mira, per això aquells han perdut la guerra. I en un hangar militar enorme estaven totes les botes de la República, que anaven els pobrets en espardenyes d'espart, no li havien donat als soldats el necessari i havien ajudat. I per tant, cada volta els catalans traien rasquit. I traien també els bascos, perquè estaven també en el moviment ja des de la Iglesia basca. Tota aquesta renaixença i tot això porta aquestes coses. I després se ven precisament la Universitat de València. I la Universitat de València, que va replegant tota aquesta gent en Guia i tots posteriors, però tots de la mateixa ralea, són els que acaben donant-li a la gent la sensació de que la intel·lectualitat està en l'esquerra, i l'esquerra és Catalunya. I la vista, quan mos dient, és que esteu veient fantasmes, mira els fantasmes, ja estem en els països catalans. O sigui que sempre han tret rasquit i els fades d'ací sempre han estat alguns no s'han venut mai, alguns han preferit passar-ho molt malament, però aquells preferien ser els intel·lectuals, que també entonces se regalaven títols, i se regalaven, no ve al cas, però t'anomenaria algú molt conegut, que no havia acabat la carrera i li la regalaren. Pues tot això va fer que al final pareixia que aquesta esquerra era la que estava en la realitat. I la dreta tenia la culpa d'una senyora que no era res, que no representava res, però clar, és que el problema de l'esquerra és que tota l'esquerra no és com la que n'hi ha ara. L'esquerra del 77, de la mort del dictador, i l'esquerra estava treballant per la dreta catalana, per Jordi Pujol i companyia. O sigui que així el que s'ha creat és una dicotomia estranya en la que la realitat, que és el que som, se perd d'alguna manera, i mira, ja t'estic dient que en l'exposició del 29 la senyora estava representant al rei. O sigui que... Però era república. Bueno, era monarquia, va acabar immediatament. Vull dir-te que serien moltes coses, però al final
la pela és la pela i és el que n'hi ha darrere. Bueno, quasi m'has contestat, però te volia fer la pregunta, què penses tu de tots els que malbaraten la memòria de l'herència i la memòria dels pares i de tota la gent... No, Dana. No, veritat. I de tota la gent que ens ha deixat estar, ha perdut la vida perquè nosaltres tinguem uns drets, una llibertat. Pues sí. O potser no l'ha perdut, però... Mira, sí, i també l'han perdut. Jo recordo també el dia 1 de maig, després de la mort de Franco. Naturalment, mon pare va ser un dels que se va manifestar immediatament en aquella esquerra i en aquella gent que era la seva gent des de que havia entrat en la mili. I quan vingué, me digué, jo no he batallat i no he lluitat per això que ha viscut. Jo no he estat lluitant per unes llibertats que ara tenen preu. I me va explicar. Me va explicar el que va veure allí, el que va veure és que la gent se canviava de jaqueta de quina manera i és que havien sigut així perquè era el contrari d'allà, però interessava, ara tornaven a estar allà. I la de veritat és que mon pare no tornà a ninguna manifestació ni continuar... Sí, a casa continuaven venint fins que mentre vivia Franco es detenien, després ja no. Però ja allò s'anà poquet a poquet diluint. I bueno, jo vaig entendre per què tota l'esquerra valenciana estava a lo que dictara la dreta catalana. Pues lo mateix, era lo mateix. Era ja una idea de fer la Gran Catalunya. I la Gran Catalunya, entre nosaltres, sí o sí, si no se fiquem les piles, perquè s'està creant ja una situació molt complicada. I què pensa d'aquesta gent? Pues, no, jo què sé, pitjor que ser traïdor a la seva terra, no crec que n'hi ha carrers en el món. Hem sigut sempre un poble que hem tingut com a guia la llibertat i l'autoestima, i avui estem en un encreuament així un poquet dificultós, que ens deixa així paralitzats, perquè estem debatint moltes voltes entre o ser pancatalanistes o estar en els pancastellanistes. Què ens passa realment als valencians? Pues, estem collint el que varem en un moment determinat sembrar. Un poble tranquil, un poble que dia primer moro que català, primer mor que català. Bueno, tot això, darrere del 1707 es comencem a tindre un complex, perquè clar, te ho lleven tot, te prohibeixen hasta les barraques, se varen prohibir hasta les barraques, s'obligaven a cremar-les, se prohibí parlar valencià, decret de nova planta. Darrere d'això, quin poble no s'aixenolla, quan tot era difícil. I per si faltava alguna cosa, pues després mos ve don Francisco Franco Bahamonde, caudillo d'Espanya por la gràcia de Dios, i continuen sent els últims de la cua, continuen sent res. Els valencians eren els que treballaven i enviaven taronges per salvar la pàtria, però els altres eren els que estaven creixent i estaven... Què mos passa? S'hem acostumbrat. S'estem aixenollant. Lamentablement, s'estem rendint nosaltres. Ja no lluitem, ja no protestem. Tu creus que els pares que protesten tant de que els seus fills s'estiguen ensenyant català en l'escola i els parlen de països catalans i els diguen les barbaritats que les estan dient i després quan ixen de l'escola diuen «Mon fill han fet això», siguen incapaços d'anar i dir-li al mestre «Escolta, a mon fill l'eduque jo com considere». Bé, doncs per despedir-nos, t'arrepentissis d'alguna cosa que pugues haver fet en aquest moviment? Breument, sí. De res. Tornaria a fer-ho i a més va ser feliç, perquè me doni compte que estava fent alguna cosa per els meus fills i els meus nets. No m'arrepenteix de res. Pues en la mateixa consciència que n'anem de dos. Pues així continuarem. Moltes gràcies. Gràcies a tu.